d'ací, de la Monestrell i la Garnatxa, que diuen ací el Giró. Algo de tintorera també posem. I s'intenta fer això, maceracions no molt llargues, per respectar la fruta, i després maderes que no siguin molt agressives. Posar-li un nom que hem rebut o hem heretat de la gent que així vivia en el món en què tot era vinya, que són els àrabs. Per això li hem posat el Moroig, el nostre vi negre. El Moroig és el nom d'una zona d'ací de Muro, significa pradera. Després tenim un vi blanc que és el Vir, que també volem redundar en la seva personalitat. Hi ha distints elements que fa pensar que el cultiu de la vinya era important en segles passats per aquestes terres. El botànic Cabanillas fa referència en les seues observacions a la importància de la vinya a les comarques del Comtat, l'Alcoià i la Marina Baixa en el segle XVIII. Colocando sarmientos que en breves años forman cepas corpulentas, sin causar después al labrador más fatigas que las de la poda y recolección de frutos. ¿Qué deleite causa ver un suelo reputado estéril reducido a cultivo y cubierto de viñas, que en graderías baixan per espacio de 2 hores? Cabanillas es refereix també als 600 càntirs de vi que es produïen al coll. Altres referències se remunten als àrabs com a grans explotadors de la vinya. En les cartes Pobla, en el repartiment, ja es descriuen aquestes terres com terres on el que més existia era la vinya. Independentment d'aquesta documentació i de lo que Cabanillas conta i tal, el que està clar és que el testimoni està a la vista. Això està ple de masos, ple de cases, ple d'infraestructures urbanes, de cups, de ferraments, de paraules, que indiquen que així antigament es treballava la vinya i es treballava el vi. La gran oportunitat per a la viticultura a la zona, igual que en altres comarques de la Comunitat Valenciana, es va produir a partir de 1850. L'any 1878, la invasió de filoxera, considerada com la plaga més global, devastadora i decisiva de la història de la viticultura mundial, va afectar 52 departaments francesos i va posar fi a 1.200.000 hectàrees de vinya, quasi la meitat de la superfície dedicada a este cultiu en aquell país de gran tradició vinícola. Era molt més fàcil per ells comprar raïm ací, fer el vi i endur-se-lo i mesclar-lo en el d'ells. I entonces ací la gent va cobrar prou diners per el raïm sense calfar-se el cap. Entonces la gent ací no va fer bodegues, no va invertir en imatge, ni va embotellar, ni... Era fàcil. I clar, quan això es va acabar, que aquells ja van tindre les vinyes a Travolta i tot, pues, entonces ací va tornar a no valdre res. I com no s'havien ocupat de la qualitat, ni de la distribució, ni de la marca, ni de res, pues no va quedar res. La vinya la van arrencar i ja està. Este és l'Institut Serra Mariola de Muro d'Alcoi. Així han posat en marxa un projecte per a difondre la cultura del conreu ecològic de la vinya entre els més joves. Uns 60 alumnes aprenen com es planta, com es conrea i com es verem a la vinya. Este ensenyament forma part de la branca d'educació ambiental, una optativa que s'ofereix en el pla d'estudis de l'Institut per a xiquets de tota la comarca. Lo més interessant és que quasi tots aquests grups són de diversificació curricular, que són xavals que tenen una atenció un poquet especialitzada perquè solen tindre problemes d'aprenentatge, i és una optativa que es va de categoria perquè estan ells a l'aire lliure i aprenent coses. Estes vinyes els plantaren el passat mes de maig. En pocs mesos, l'interès dels joves ha anat creixent i veuen una oportunitat de continuar les faenes que han vist fer els seus pares i iaios. Nosaltres això ho vam plantar el curs passat i pensem que l'any que ve ja produirà un poquet de raïm, però